Bueno, bona tarda, gràcies per venir i gràcies al Xavier també per venir. Avui tenim la presentació de les causes de la crisi econòmica, que en sabem, a veure què ens explica el Xavier. El Xavier és economista i també ha estudiat filosofia i va fer el màster de salut pública de Pompeu i està treballant des de ja fa molts anys a l'Agència de Salut Pública, però recentment s'ha incorporat a l'Observatori de Salut Pública, on realitza estudis relacionats amb el projecte SOFI. Sí. Sí? El projecte SOFI, no sé si el coneixeu, però és un projecte en el que també està involucrat el GRES, que es tracta d'analitzar l'impacte de les polítiques que s'han fet a nivell europeu en les desigualtats en salut i els determinants socials. El Xavier també va participar en l'última edició dels cursos de la Johns Hopkins, de la Fall Institute, que fan cada any en col·laboració amb la Pompeu i la Johns Hopkins Institute, en el qual col·laborava amb el David Stackler en un curs precisament sobre les causes de la crisi. Llavors ens va acceptar la invitació a fer una sessió perquè poguéssim conèixer tots una mica aquesta temàtica. Moltes gràcies per haver vingut. I bé, espero que us hagi implicat en aquesta hora de parlar d'aquests temes com les causes de les crisis econòmiques o almenys algunes idees per com quins tants us parlarem amb aquest tema. Bé, primer presentaré una miqueta quina ha estat l'evolució general del producte interior brut per càpita. Demano excuses perquè estan en anglès, ús les diapositives, però segons són gràfiques i entenc que s'aprendran perfectament. Doncs l'evolució de producte interior brut per càpita i alguns països seleccionats, observem aquí un sobre tendència que fins a l'any 45, abans de la Guerra Mundial, no sé, la Segona Guerra Mundial, és bastant lineal i després un creixement més o menys exponencial. He pogut sobreposar també alguns episodis que fan referència a crisis econòmiques i financeres doncs, que s'han preparat a través d'aquests països en aquestes èpoques. I és bo també de recordar quins són alguns d'aquestes crisis. Per exemple, la de l'any 1873 va haver una crisi deguda bàsicament a, després de la guerra franco-prusiana, doncs França va pagar indemnitzacions a Alemanya i tota l'Alemanya va tenir un increment de renda considerable de transferències d'un d'aquests pagaments de la guerra franco-prusiana i en tot això es va iniciar una certa bombolla en què era la tant la construcció com els ferrocarrils, com totes les començaven, etc. Va haver després una certa especulació amb tots aquests sectors i va esdevenir després una bombolla. Aquest seria una. Després, en l'any 1893, també prou similar una especulació originada als Estats Units i aquesta va ser també per especulació amb les línies ferroviàries. Va anar a treure capital de la terra del món i també va haver-hi una bombolla en aquest país en aquest any que va arrastrar la resta d'economies. La de 1907, que és a partir del qual es va crear l'Assemblea Federal, no? Es va fer front a aquesta crisi de confiança en la borsa que va haver-hi un treball en el 1907, doncs es va constituir la Reserva Federal, no? com que després es va extendre aquesta pràctica la necessitat de tenir un banc central a altres països. Bé, després també coneixem la del 1929, que en aquest cas doncs, també es va produir una bombolla per l'afluència als països anys 20, en el qual doncs, tant la indústria incipient de l'automòbil va treure molt capital, també es va desplegar, per tant, en la indústria de l'acer, també molt capital en allà, les expectatives de negocis superiors a les que realment eren efectives i va produir una crisi en el mercat de les accions a la taula del 2019. Per tant, una miqueta fins aquí es veu quines són en principi algunes de les causes. No? Tenim una afluència de capitals important a els sectors de l'economia en el qual hi ha una expectativa de negoci important i que després costa realitzar aquesta expectativa de negoci. Posteriorment, bé, ja, després de la Segona Guerra Mundial, ja, doncs, com sabem, la instal·lació d'un marc comú d'institucions, la creació del Banc Mundial, de Bretton Woods, del Fons Monetari també, tots aquests acords d'alguna manera van crear un cert ordre a nivell mundial
per tal de prevenir la propagació de crisis financeres. Per exemple, el Fons Monetari tenia aquesta seva missió, no? De ser prestador d'últim recurs per l'exercici a nivell mundial. No obstant, per tenir una certa calma, durant aquests anys de creixement econòmic globalment, però bueno, fins als, almenys per exemple aquests països, però fins als anys, als anys 90 comença a haver-hi una sèrie de crisis financeres que comencen doncs, en Mèxic, comencen en el sud-est asiàtic, també després de la Rússia, que hi ha poder-se en Rússia per la caiguda del govern soviètic, es trasllada aquesta crisi a aquesta Finlàndia, que veuen aquí la davallada que tenen, i entre els països nòrdics perquè no poden vendre els seus productes, perquè comencen a ser de crisis. Bé, una mica d'això era per situar el fet de que en tot cas, fer una mica de memòria, que no és, la nostra crisi no és única, no és la primera, i que n'hi ha hagut moltes durant la història, i que d'alguna manera hi ha un trasfons bastant comú també quant a les conseqüències i quant a les possibles solucions. Les conseqüències, molt ràpidament, bàsicament el més important és la creació de tot, no? Per exemple, amb una mitjana durant aquestes, si comparem amb els darrers anys, de la crisi asiàtica des del 29, doncs hi ha aquesta mitjana del 7% d'increment d'atur, encara que amb una gran variabilitat. Per exemple, el 1929, doncs, hi ha un increment quasi del 25% en atur, més o menys com estem avui a Espanya. I després la durada en anys, no? La durada mitjana d'aquesta crisi seria de 5 anys, però també amb una certa variabilitat. Quines conseqüències tindrien les crisis econòmiques? Amb aquestes darreres, des de l'any 70 fins a fins al 2007, aquests meta-anàlisis que s'han fet es mostren que hi ha per cada 1% d'increment d'atur, la mortalitat és significativa, incrementa el concepte de suïcidis, també de homicidis, en canvi hi hauria menys accidents per trànsit, per exemple. No? Doncs, aquests tenen uns efectes, però n'hi ha més. No? El més important, per exemple, és la salut mental. Aquí veiem a Espanya, almenys aquest estudi que jo conec, recent, de l'increment del risc de patir salut mental, com va ser vegades més gran en un període de crisi que en un període anterior. Bé, aquesta és una miqueta de dades generals per situar el tema. Si el tema de la conferència és veure quines són la sessió, és veure quines són les causes o què en sabem, alguna cosa havia de dir sobre les teories, no? Tot aquest reguitzell de dades que hem vist d'evolució de l'índex per càpita, com quines són les teories que s'han aportat, les principals, molt ràpidament a l'explicació del per què, no? De què mou el capitalisme o quines són els principals factors que el fan moure. Primer tindria l'explicació que dona Marx, no? Molt ràpidament diria que hi ha un nivell de l'exèrcit de reserva, que és atur, per tant el salari es manté a un nivell pràcticament de subsistència, avui potser podríem dir que són els milionistes, o fins i tot menys. Després que a la mesura en què hi ha un creixement econòmic, que l'empresari s'estan interessats en substituir treballadors per maquinària, la innovació tecnològica, incrementa la composició orgànica de capital, més ràpidament que no pas el creixement de la desigualtat, perquè de cap té un límit en el nombre d'hores que es treballen, vull dir, que sigui. Per tant, això és força o una disminució de la taxa de benefici a llarg termini, o en termes de marc, doncs, acabaria amb el capitalisme i hi hauria un canvi de mode de producció, no? Entre les tensions entre les relacions de producció i les forces productives. La veritat és que durant aquests darrers anys el leitmotiv de Marx, de la tendència a la baixa en la taxa de rendiment, de benefici, doncs ha tingut un reconeixement bastant fort i a les llibreries bastant, hem vist molts llibres que amb títol Marx, Schwarzschild, reclamant el retorn de Marx o posar-lo en evidència. Per tant, té un valor les seves idees força.
Una altra visió seria la de Schumpeter, no? Que diria, bueno, hi ha innovació, és a dir, no, al principi està d'acord amb Marx, hi ha innovació, i aquest és el motiu que condueix als canvis de tipus econòmic. I l'empresa que innova té un cert poder de monopoli amb la seva innovació tècnica, després això es difon a la resta de l'economia, i per tant disminueixen els beneficis, i també en aquest cas, doncs, fins que no hi hagi el que ja és una creació destructora, és a dir, hi ha el començament de creació d'empreses i aquesta creació d'empreses fa obsoleta la tecnologia anterior i es produeix un cicle d'innovació i destrucció. I el que seria el punt bàsic per ell seria l'emprenedoria, no? Que avui també ens estan absolutament dient per televisió per tot arreu que hem de ser emprenedors tots i que estem intentant. Podria ser aquest tipus de... Aquí pensaria que seria un do, no ho sabrem, però tindríem aquestes idees. Després tindríem la Keynes, no? Keynes és una miqueta el que deia. Doncs deia que el capitalisme tenia problemes de coordinació. És a dir, que l'interès d'un empresari és, quin és l'interès? Doncs que els sous siguin baixos dels seus treballadors, que tinguin menys costos, però en canvi que la resta de treballadors doncs, els sous siguin alts, perquè van poder vendre el seu producte bé. No? Però clar, això no pot ser un comportament per a tothom. Per tant, sí que l'empresari, o com a classe, o com a grup, el que pretenen és que disminuï els sous, el que hi haurà és que al final hi haurà un excés de producció, per dir-ho així, o una manca de demanda agregada per poder vendre aquests productes. A més, les inversions, que és el motor que fa anar l'economia, doncs, i que es basa purament en les expectatives dels empresaris quan invertir, no? Doncs, com que es veuen que els productes no s'acaben venent, doncs invertiran menys i això es farà que l'economia decreixi. Aquesta és la hipòtesi i, per tant, la solució en el seu cas seria que fa falta la intervenció de l'Estat. Quan això ocorre, és l'Estat el que ha de fer despesa de quedar rellençant l'economia d'aquest conjunt d'aquesta manca de demanda global, diguéssim. Una miqueta aquesta és la idea. De fet, segons com es podria semblar, encara que no, segons com la de Marx, i això ja hi ha gent que ho ha fet, no? Com l'Atik, per exemple, és una persona que es va dedicar a fer aquesta àrea comuna d'un i l'altre. Després, una altra idea que també durant aquests dies s'ha sentit molt, si busqueu per Google Minsky Moment, per exemple, doncs és la teoria aquesta de que, és a dir, arrel dels treballs de Keynes i demés, va mostrar, o s'ho va fixar, en que el sistema financer era fràgil de per si, una fragilitat del sistema financer. I que això era especialment important perquè les nostres economies estan cada vegada amb un sistema bancari més creixent, un sector creixent del conjunt de l'economia, que és una àrea important, és la que la finança, i que en els períodes de creixement econòmic doncs hi ha un cert relaxament de les inversions que entren com finançables, ja no sap com que ens oblidéssim, que el sector bancari s'oblidés que hi ha més risc a l'hora que entren com a finançar-se productes o inversions, perquè a vegades són més riscoses, i per tant el sistema financer per si porta una certa fragilitat. No? Fins i tot hi ha inversors que tenen una etapa que és Ponzi Games, no? Que és l'etapa en què els inversors han de finançar les seves inversions en actius que han fet, fins i tot per pagar els interessos, han de refinançar. No? Per tant, això és com aquestes piràmides, diguéssim, de Ponzi, no? Que al final, si no hi ha ningú més que troben, tot el piràmide s'escompte. No? Doncs hi havia aquesta qüestió. Per tant, que aquests dies ha rebut bastant de literatura i atenció també. I finalment, per exemple, estaria Friedman, que el que diu aquest senyor, el que va dir és en contraposició al que deia Keynes, que ha sigut, que ens ha ocupat tota aquesta època des de la Segona Guerra Mundial fins al 1973, però l'any 73 va haver-hi una estagflació, que és a dir, atur amb inflació. Per tant, aquí Friedman va portar una nova teoria que explicava això. Bàsicament, el que diu és que l'Estat no pot
continuament intervenir l'economia perquè els agents preveuen aquest comportament i el neutralitzen amb les seves accions i per tant al final que l'únic que aconsegueix l'estat és distorsionar l'economia. En tot cas el que millor pot fer l'estat és només fixar-se en alguns ítems molt concrets, com per exemple seria la inflació, procurar que la inflació sigui la correcta i poca cosa més, poc estat. Que en conjunt són les polítiques bastant que s'han segut en aquests darrers anys. Això només era a compte de fer una mica de repàs de les principals idees. En quant al que diu la teoria, si anem a la pràctica, per exemple, el llibre que ha sortit fa uns anys, el 2009, no sé si en reedicions, és diferent, que sobre de les empíriques estudia totes les crisis de deute, de sobirà, de comercials, etc. Crisis bancàries. I el que ve a dir una miqueta, la gran idea, és que quan hi ha més flux financer en l'economia, és a dir, rebre una quantitat per dir-ho així, però un excés de diner o de finançament és un dels factors que està més correlacionat amb l'existència de la crisi. No? Per exemple, aquest seria un gràfic que d'alguna manera ens mostraria. Més globalització financera incrementa les probabilitats de que hi hagi algun tipus de col·lapse perquè incrementa el diner en algunes economies que potser no estan preparades, facilita probablement l'existència de bombolles i a més a més la interdependència degut al que estem dels fluxos. No? Ho veurem una miqueta més a concret. Això seria una gran idea i després també podríem esmentar d'aquestes darreres crisis, no? Per exemple, què ocorre? No? És que va haver-hi en els anys 90, que va començar amb la crisi de Mèxic l'any 82 i després amb Tailàndia l'any 97, Indonèsia, es va recuperar. No? Aquest tipus de crisis de països emergents, que molt sintèticament també què va passar? Bueno, doncs bàsicament és que aquests països, et dic en general, cadascuna té particularitats, però en general el patró ve a ser que el país rep per part d'inversors estrangers una quantitat molt important de finançament i aquest finançament està guiat perquè hi ha expectatives també, com hem vist històricament, hi ha expectatives de lucre, de benefici en algunes àrees, perquè és una economia que probablement creixerà i per tant els inversors diuen, ei, aquí hi ha una taxa de creixement important, anem a invertir. En principi això no és problemàtic, sols que aquestes inversions acostumen a ser a curt termini, per tant no són estables a llarg termini en el país, sinó són a curt termini, i acostumen a estar denominades en moneda estrangera, en una moneda amb el bat o amb el peso o el que sigui, no, sinó amb dòlars o amb una moneda forta. Per què? Perquè és una seguretat pels inversors. Jo sí que si me'n vaig recupero aquests diners de la inversió, doncs sí que els tindrem una moneda forta, al principi que té poques probabilitats de la valuació. Per tant, recupero la inversió. No? Per tant, tenen aquestes característiques, aquestes inversions, i a més, doncs, pot passar que el país en concret tingui uns altres elements que intervenen, que el país en concret tingui altes o baixes reserves, o que tingui un dèficit públic alt o baix, qüestions que fan també fugir o atreure els inversors. Són qüestions que, d'alguna manera, doncs, les models de risc de país es veu si té un dèficit públic molt alt, doncs vol dir que necessitarà més finançament, se li dona, o s'inverteixen allà, però les probabilitats de no retorn són altes si hi ha aquests dèficits, tant públics o per compte corrent, entre exportacions i importacions. Bé, d'alguna manera, això és la mica d'explicació de què ha passat en aquests països. Ho podríem veure en aquests gràfics, ho podríem rellegir només amb els números, què és el que va passar, doncs que, per exemple, aquí tenim Corea, Indonèsia i Tailàndia i tenim aquesta evolució durant els anys i veiem que al principi, doncs, l'any 96 estaven tenint unes macroeconomies fonamentals però correctes, sols que, per exemple, Tailàndia tenia un 6% de dèficit per compte corrent. No? Per aquí va començar, d'alguna manera, aquesta economia està important molt més del que porta
Per tant, l'any següent, l'any 97, doncs el que veiem és que en realitat que es retiren els fons d'aquests països, alguns inversors es retiren, el que veiem és que per un costat s'incrementa el decrement del creixement d'aquesta economia a dalt, després, com que no creix l'economia, com acostuma a passar, doncs l'Estat incorreix en dèficits, per tant comença a haver-hi una balança fiscal deficitària en aquest país. Això s'extén a les altres economies, les monedes, per tant, corre, diguéssim, la notícia, les monedes es devaluen, com veuen en el gràfic, i això s'escampa en els altres països, que comencen a tenir també incorrent dèficits fiscals, en el compte corrent, etc. D'acord? Aquí, lògicament, va haver-hi també intervenció, per part del Fons Monetari, i si mirem la literatura, doncs, el que es va fer, va ser molt similar a que es proposaria doncs, a Espanya en aquests moments o en altres crisis, no? Que és, doncs, si és possible l'evolució de la moneda, doncs, reducció de sous, creació de l'atur també, tancament de bancs o refutació, etc. Bé, per tant, aquí són els exemples. Ara, si passéssim a lo que és la crisi actual, una miqueta d'explicació, jo havia classificat com els motius, perquè hi ha diferents opinions, amb els motius de molt a curt termini, amb els micro-raels, no? Els micromotius de la qüestió de la crisi financera. I bàsicament, estan tot aquest grup de persones que creuen que la crisi és deguda a una mala gestió del risc o a la liberalització excessiva dels mercats financers. No? Seria un grup de motius, de propostes de resposta, i també hi ha altra gent, com per exemple la hipòtesi del mateix Bernanke, no? Que diu que hem tingut aquesta liberalització excessiva i tal, però és que també ha sigut perquè hi ha hagut una aportació de capitals foranis, bàsicament, de capital xinès i també de l'Àndia, etc., que ha inundat els nostres mercats financers i han tingut diner fàcil i aleshores pues, l'hem mal gastat, per dir-ho. No? Traslladar una miqueta no només la flexibilització, sinó també els desequilibris globals entre països. No? En aquest cas, doncs, el sud-est asiàtic i Xina, canvien, i també Aràbia Saudita, etc., canvien diner excedentari, fluxes d'inversió en el diner que s'obre molt, per dir-ho així, a Estats Units. Bé, proposaré també una altra línia d'explicació, i és el fet de que no només aquesta, sinó que és la pregunta, és la desigualtat entre persones que tenen molt, o grups que tenen molt i grups que tenen pocs, recursos, la possible causa també d'una crisi econòmica. Per tant, seran aquestes tres línies d'hipòtesis respecte a l'explicació o possibles explicacions de les causes de la crisi actual. Bé, si entrem a la primera, que és això que dèiem, la liberalització dels mercats financers i de les pràctiques financeres, molt resumidament també seria el que és, no? Bé, hi ha hagut una creació de productes tant des de universitats i també de centres de recerca, de grans companyies assegurances, etc., que han creat productes, parlant de matemàtics, enginyers, etc., que han creat productes molt complexos, altament complexos de finançament. No? Per exemple, són això, són els CDO, CDS, swaps, etc. Tot un retail de cicles que d'alguna manera, si jo que heu sentit, si és això, suposo moltes vegades, és aquest tema de que ja es feia antigament, però vull dir, ara és una escala important, és la titularització de les hipoteques, per exemple, molt ràpidament, no? Doncs que abans les hipoteques doncs, les tenia els bancs, els seus actius,
i ja està, aquí no passava. Però que vam pensar, bueno, doncs el que podem fer és amb aquests títols, per donar-los una sortida, és vendre, crear una entitat, i aleshores, per exemple, tenim aquestes estructures d'investment bankers i les altres entitats que gestionaran la venda d'aquests títols. No? Llavors el que feien era doncs, això, dividir-los, fraccionar-los segons el risc, en el paquetaven uns quants, creaven una societat, aquesta societat agafava aquests títols i es venia, en funció d'una escala de riscos, a inversors. De manera que l'inversor comprava aquest actiu amb aquests diners que el banc ja els rebia, per tant ja s'havia desfet de la hipoteca que havia fet, amb més o menys risc determinades les persones que els concedien aquesta hipoteca i per tant tothom d'alguna manera hi guanyava, guanyava comissions d'aquestes transaccions, etcètera, etcètera. Bé, tot això ha estat possible, tot aquest circuit ha estat possible perquè per un costat es van eliminar les lleis d'aquestes de Glass-Steagall que s'havien creat el 1933 per la seguretat del sistema, per diferenciar uns bancs que fossin comercials, que anem nosaltres a operar per dir-ho més de cara al públic, i els bancs d'inversió, que bàsicament són els que assumeixen més risc, que inverteixen en sectors industrials, productes d'assegurances, etcètera, etcètera. Per tant, estaven separats, però arrel d'iniciatives del Partit Republicà i l'Estat de Lluita, diguéssim, per poder desregularitzar tot aquest tema, doncs, cada vegada es van anar deixant que els bancs comercials també operessin en aquests mercats de titularització i per tant, d'una manera s'ha anat els dipositants, nosaltres que hem dipositat els diners, que les entitats financeres hem hagut de suportar el risc d'operacions que feien aquestes entitats que abans estaven prohibides per dir-ho així, per fer incorrecció amb aquestes activitats. Aquest és el com ha anat això, per dir-ho així. Lògicament també, per exemple, és important els incentius que han tingut els dirigents de companyies, també d'assegurances, etcètera, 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 de tota aquesta nova indústria del sector financer que s'ha creat a partir dels anys 90 o així, que suposa el fet del seu esquema de retribucions, que no es basa tant ja en un sou fixe, per dir-ho així, sinó que és variable i és en funció dels beneficis que tenen, per tant, a curt termini, sinó els beneficis a curt termini de totes aquestes activitats. Per tant, l'interès que hi havia dels dirigents d'aquestes entitats d'assegurances, financeres, fons d'inversió, fons de pensions, ex-fons, etc., era doncs, una transacció, l'evolució ràpida de les accions en un moment donat, etc. Per tant, hi ha un esquema aquí d'incentius pervers que d'alguna manera ha retroalimentat tota aquesta cadena. No? Aquí també d'alguna manera són els volums, per tant, creixement d'aquesta indústria en els últims anys, el producte interior brut mundial i els derivats, aquests productes, quin és el volum que ha agafat respecte al PIB mundial, que ha sigut una manera espectacular. A l'altra línia d'explicació seria els desequilibris entre grans grups de regió. No? D'alguna manera és el que es vol posar en aquestes quadres i ve a dir això, no? Ve a dir que en realitat fa un moment hem vist les crisis de món asiàtic que va passar, va passar molt malament, Tailàndia, Indonèsia, Corea, la Sud, etc. I tots aquests països van aprendre, per dir-ho així, la lliçó, no? Van dir, ostres, no ens tornarà a passar això, ens protegirem i realment des d'aleshores han incrementat les seves reserves d'una manera molt important. Totes aquestes reserves, per exemple, la Xina és un país d'aquests que té una enorme capacitat de reserves i d'inversió en altres països, no? Perquè genera molt estalvi. Doncs tot aquest estalvi generat ha passat a finançar, que com aquí tenim alguna manera de veieu, com per part del sud-est asiàtic i més Xina han passat a finançar
no? L'obertura és aquesta de dret a esquerra, que finança què? L'estalvi d'aquestes àrees ha anat a pagar als Estats Units. I en el cas de, o dels exportadors de petroli, o en el cas europeu, bàsicament a través d'Alemanya, penso també que genera estalvi, genera recursos financers que ha finançat a la resta d'Europa durant molts anys, ja parlarem d'això. Per tant, hi ha aquí, hi hauria uns possibles desequilibris internacionals. Hem vist anteriorment que els fluxos financers incrementen la possibilitat de la creació de bombolles i això estaria relacionat probablement amb aquests desequilibris. Una altra cosa, i després veurem, és què passa a Alemanya, què passa a Xina, etc. Bé, finalment, la narrativa d'aquesta explicació de per què de la crisi actual doncs acabaria amb això. És a dir, ja, ja han hagut unes incorporacions de finançament forani molt importants i que com estava l'economia als Estats Units al voltant de l'any 2001? Bé, doncs l'any 2001 doncs estava en el fenomen de la crisi, de la dot-com crisi, de la crisi del sector de coneixement. Això va originar una baixada de la borsa i com manegar-se, com es va dir, com ens recuperarem d'aquesta baixada d'activitat i de les preus de les accions, doncs mantenint els tipus d'interès baixos. Mantenint els tipus d'interès baixos per un temps superior al contrafàctic amb punts suspensius, no? El que hauria d'haver estat l'evolució que es pensa que hauria d'haver estat l'evolució dels tipus d'interès. Mantenir els tipus baixos el que fa és que, en principi, s'haurà incrementa el consum, incrementa segurament la inversió, no? Estàs disposat a tenir, si el tipus d'interès és baix, tenir diner és més car, diguéssim, no t'agrada perquè hi pots una altra rendibilitat, per tant, doncs, incrementaries la inversió, etc. Per tant, per reanimar l'economia es va mantenir els tipus d'interessos més baixos del que s'hauria hagut de fer segurament i tot això va ser possible perquè hi havia un finançament abundant que venia d'aquests països que donaven finançament asiàtics, d'Alemanya, etc. I aquesta seria la miqueta l'explicació, no? I després, l'altra culpa que teniu és la dels bons, el preu dels bons a llarg termini, que més o menys aquestes coses haurien de ser d'alguna manera paral·leles. Aquí teniu el decalatge. Bé, no obstant, és possible passar d'aquesta explicació, que seria una miqueta, hem vist primer flexibilització, incentius, males pràctiques, per dir-ho així, en el sector financer i bancari, etc. Hem vist que això també hi havia uns certs equilibris a nivell internacional, no?, entre països, però no podem fer un altre pas, i hi ha economistes que els fan, que és lícit fer-lo, no? És preguntar-se després, bueno, de tots aquests grans recursos a nivell internacional, d'on venen aquests diners i per què, no? I per tant, és possible fer aquesta vinculació després de dir, bueno, si existeix una relació entre tenir un excedent comercial, que venguis més productes dels que suportes, passant per Xina, Alemanya, etc. I el nivell de desigualtat en aquests països. Per tant, existeix aquesta relació i si mirem, de fet, el que passa a Xina i Alemanya, i també després veurem als Estats Units, doncs són països en què la desigualtat s'ha incrementat, la desigualtat de rendes s'ha incrementat molt en aquests últims anys. I, per tant, bé, tots sabem el que tenim en cap el que passa a Xina, no? Llegim notícies de que sabem que hi ha un nivell de mà d'obra molt barata, almenys fins als últims anys, quines són les condicions de treball, i a veure una economia, doncs, planificada, o precisament més o menys planificat, indicatiu, centralitzada, vull dir, el que és difícil, almenys no s'intenta, no? però es vol i no s'acaba de poder d'incrementar el consum intern, etc. Bé, en tot cas, tenim que incrementar la desigualtat en Xina,
també en Alemanya, són economies exportadores. Què passa als Estats Units? Als Estats Units també, durant aquest període, s'ha incrementat la desigualtat, el nivell de rendes que van a pagar el 5% més ric de la població incrementa, a mesura que s'incrementa l'endeutament. Això és el que voldria dir, és que dintre del mateix dels Estats Units hi ha una certa concentració de rendes en la part més alta, hi ha hagut durant aquests darrers anys dels 1990, i les persones que aposten per aquest nivell explicatiu és que aquestes rendes, diguéssim, han finançat, aquesta concentració de rendes ha finançat la gent pobra, que, gent pobra sense recursos, que havia vist el seu salari disminuir i per mantenir el nivell de consum el que ha fet és pues, demanar prestat. Demanar prestat aquí, bueno, pues, la gent que en té diners, aquest 5% i també la resta del món, no? La resta de fluxos financers que venen de Xina, d'Alemanya, està al vist de fora. I això també hauria passat, no sé de per què ha passat, però hauria passat també, s'observa el mateix patró en la crisi del 29, que és el quadre que teniu a l'esquerra. No? Per tant, és una hipòtesi realista i de fet és el que ha passat. No? Si mirem la participació dels salaris en les economies de l'OCDE, doncs, des de l'any 73 ha anat disminuint la participació dels salaris en el consum del producte interior brut. I no només això, sinó que si mirem, per exemple, el cas d'Alemanya, doncs, què ha passat allà en els últims anys? Doncs que va haver-hi uns anys, bueno, del 90, la reunificació de les dues Alemanyes, estava a Alemanya d'alguna manera amb una certa crisi, per tant, interessava mantenir els tipus d'interès baixos. Mentre els països de la perifèria, com Itàlia o Espanya, doncs, estaven en les seves economies creixent. Per tant, hi havia un flux, a nosaltres per dir-ho així, ens hauria interessat uns tipus d'interès no tan baixos. Vam tenir molt finançament que, per exemple, d'Alemanya, també d'altres llocs, i això va generar la nostra bombolla. Aleshores, concretament, Alemanya va fer la reunificació, tenia uns tipus d'interès més o menys baixos allà, però a més, i segurament això som vosaltres més que jo, es van començar les propostes de reforma del que s'anomenen Hertz, no? Que és l'assessor de Volvo, que va d'alguna manera dissenyar, que s'anomenava per la quarta, les reformes laborals de major flexibilització, de contenció salarial, de minijobs, etcètera, etcètera. Per tant, com tenim aquí a la dreta, els costos laborals per unitat de producte, costos laborals unitaris, s'han mantingut durant tota aquesta dècada a Alemanya molt baixos, més que altre país d'Europa, i seria interessant veure com ha estat possible això a dintre d'Alemanya, no? Un paper que han tingut els sindicats i quina és la història que ha portat a aquesta bona en principi, relació entre món empresarial, sindicats, etc., que ha fet possible que hi hagi aquesta producció de costos laborals sanitaris, aquestes reformes, que són les que nosaltres ens reclamen ara, perquè de bona manera. Per tant, la maquinària, diguéssim, no? d'aquests excedents a Xina, que són deguts al que coneixem de la situació de la població allà, en quant a Alemanya, en quant degut als baixos costos laborals sanitaris, doncs seria una miqueta, segons aquesta hipòtesi, el mecanisme principal que genera desigualtats, que genera concentració de la riquesa i que afavoreix la creació de l'inestabilitat financera. És a dir, que d'alguna manera al final el que tindríem és un tipus de visió aquesta, no? La típica, per exemple, l'Stiglitz, que ara té un llibre, no? De l'1% que té tot. Aquí és el 0,6% que té el 40% de 0,6% de la població mundial que té el 40% de tots els recursos. És a dir, seria que el resultat, diguéssim, de tot això és d'aquests, des dels anys 90, des del neoliberalisme, la creació d'unes
concentració de riquesa en molt poques mans que genera com a nega, diguéssim, els seus interessos pel conjunt de l'economia. Ara, si teniu ànim, hi hauria una altra part, que és veure què s'ha fet, també de manera molt, molt ràpida, veure quines han sigut les principals respostes a la situació. Una és les possibles respostes per part dels estats a la crisi és la política fiscal i la política monetària. En quant a la política fiscal, doncs, què és això que són? Taxes, canvis en taxes, una imposició, mesures de pressupost, més o menys pressupost i per tant més o menys dèficit. Aquí l'important és que el fet de gastar més o gastar menys, el principal efecte, i això és un dir, perquè no sé si volíem l'ideologia amb altra gent, per exemple, a Keynes en concret, és que té un efecte multiplicador, no? Gastar un euro de despesa pública, al final es convertia en 1,5 euros al llarg de X anys en el conjunt de l'economia. La clau de la qüestió de la despesa pública és aquest efecte dels multiplicadors. Bé, doncs, aquí recentment, des del 2012 allà i més recentment aquest gener, el Fons Monetari va reconèixer que havia subestimat els multiplicadors. És a dir, que havien treballat amb multiplicadors del 0,5, per tant es pensaven, com dir-ho així, que reduint la despesa pública a un determinat percent tindria un efecte relativament petit en el conjunt de l'economia, mentre que s'ha vist que els multiplicadors són més grans, és a dir, que l'efecte en realitat es multiplica. Una reducció de despesa pública amplifica els seus resultats en el conjunt de l'economia, com després veurem. Un altre tipus de mesures són les de política monetària. La política monetària bàsicament és veure quin és el tipus d'interès per controlar la quantitat de diner en l'economia. És el que fan els bancs, el que fan els bancs centrals. Però és clar, el problema és que els tipus ja estan molt baixos, no? Hem vist que un tipus baix d'interès estimula l'economia, doncs els tipus ja estan prop a zero, no? Per tant no es pot baixar més, no? Si baixessin més voldria dir que el banc et paga perquè tu tens els diners, doncs estan molt prop del zero els tipus d'interessos i el que s'han inventat, que va començar al Japó, els anys 90 va ser això de les injeccions de liquidesa, no? Que tècnicament és el quantitative easing. Aquestes injeccions de liquidesa que hem vist a la visita de la premsa, que s'ha fet doncs, a Estats Units de manera massiva, no? A Anglaterra i a la Baixa Central Europea, de bona manera també ho ha seguit, encara que té un altre nom, solitos. Bé, molt breument també parlaré d'aquests tres o quatre diapositives sobre això, quant a les taxes. No? En realitat, quina és la situació? I és que en els últims anys, doncs, bé, venim, no? Des dels anys 90, començaments, venim d'una baixada dels tipus impositius tant als ingressos més alts, els tipus dels ingressos més alts, com de les companyies, de les empreses, segons aquesta disminució. D'alguna manera, l'Estat ha estat rebent menys diner per la mateixa activitat, no? Degut a aquesta reducció. Això ha continuat així, potser fins al començament de la crisi, el 2008, en què hi ha hagut un cert repunt, s'han incrementat alguns tipus que són les rendes superiors, segurament per la pressió pública, etcètera, etcètera. No? Però bueno, aquesta és és a dir, quan es diu que l'Estat no té més diners, etcètera, etcètera, hem de tenir en compte també d'on venim. Venim que en tenia més fa uns quants anys i han anat disminuint els tipus de les taxes que pagaven les empreses i que pagaven la gent rica. Tot i així és cert que encara són superiors al que paguen els Estats Units i GP. Però és així. En quant a les polítiques pressupostàries, sobre aquest tema de l'austeritat, no? Doncs, també molt recentment ha sortit aquestes dades publicades respecte a que fas comparar, no? Si amb més o menys austeritat, més mesures o menys d'austeritat, quina és la disminució de per càpita, no? Una manera que amb més mesures d'austeritat anem disminuint la renda per càpita,
I en quant a, també a més mesures d'austeritat, s'ha incrementat el deute respecte al producte interior brut. És a dir, que en principi el que vol dir és que no s'està aconseguint amb austeritat, doncs, bueno, hi ha un consens considerable entre economistes i no economistes de que les mesures d'austeritat no aconsegueixen els objectius de creixement, ni molt menys, ni tampoc de reversament del que és el deute, perquè l'activitat disminueix i de la demanda més deute. De fet, a Espanya estem al 7 com a IAU, a pesar de totes les reduccions retallades que hi ha hagut, ha sigut la incidència en la reducció del deute ha sigut, o el dèficit, perquè ha sigut mínim. Per tant, tenim un problema amb les polítiques d'austeritat, a curt termini. Després, l'altre que dèiem que s'ha intentat són les polítiques d'estímul, d'injecció monetària, d'injecció de liquidesa a l'economia i a través, bàsicament, d'aquest instrument. Aquest instrument que és no el tipus d'interès, que hem vist que era pràcticament zero, sinó de compra per part del Banc Central d'actius a l'economia, d'actius de fons de pensions, de assegurances, etc. Diversos intermediaris financers, que són tenidors d'aquests títols, doncs han anat al Banc Central, d'una certa qualitat, ha anat al Banc Central i ha comprat, bàsicament això són els Estats Units i també Anglaterra, ha comprat aquests títols a fi de que es mantinguin, que no caiguin al nivell del preu de les accions, que es mantingui, diguéssim, la riquesa patrimonial que sustenta. No? Bé, doncs, lògicament els bancs també, això se vol dir la recapitalització de bancs, i aquí tenim aquestes conseqüències, no? Per exemple, arran de les primeres injeccions que van haver-hi el 2010, doncs la línia vermella és tot el conjunt, bueno, únicament, la base monetària, que vol dir això, no? vol dir que els bancs doncs, no tenen aquestes injeccions de capital i les tenen en reserves als bancs centrals, als seus respectius bancs. El que fora hagués estat interessant que era que la línia aquesta verda, que són els préstecs que ens donen a l'economia, haguessin l'economia del sector real, diguéssim, l'economia haguessin incrementat. Però no hi ha una translació entre increment de quantitat de diner que hi ha a l'economia del seu conjunt i més oferta a les empreses. No hi ha aquesta relació, bàsicament per una qüestió de confiança, per una qüestió de que hi ha deutes anteriors, els bancs que ofereixen tenir-lo i que al màxim compren deute de l'Estat. Per tant, no hi ha aquesta correlació entre, sí, rebo més diners i el trasllado a les empreses, etc. al món de l'economia real per reavivar, diguéssim, l'economia. No es dona sols i no s'ha donat en pràcticament cap país aquesta política i, en canvi, ha sortit a la llum el fet de pensar, bueno, però té efectes redistributius aquestes injeccions massives de liquidesa, com que el que fan ha estat comprar actius de més o menys risc i aquests actius, com per exemple les accions, aquí ho veiem, en blau el preu de l'índex de la borsa d'Anglaterra anava caient fins al 2009, en blau, i després ja el rebot del preu de les accions, no? es manté aquest preu, s'incrementa i s'estabilitza arran aquestes compres massives d'actius. Però clar, què passa? Passa que els tenidors d'aquestes actius financers dintre del conjunt de la població, en aquest cas a Anglaterra, doncs el tenen el percentil 5, o sigui, els més rics i 10 com a màxim, no? Per tant, té uns efectes, sapiguem que té uns efectes redistributius que els tenidors d'aquests actius s'han vist incrementar la seva riquesa i a cap preu no més minuts, sinó que s'ha augmentat. Aleshores, bueno, hi ha que arriba una altra pregunta. Rescateu els bancs, els sistemes financers i les
bens d'assegurances, etcètera, però per què no cuidar-se de la gent, no? Per què no... què passa amb la gent? I el cas és que de fet, com ja s'havia dit, no? Com una possibilitat teòrica en aquests autors, tant en Bueno, Fischer, que és un economista americà dels anys 30 i així, el mateix Keynes i el mateix Friedman, etc. Allà havien dit la possibilitat, no, de que bueno, sí, és possible amb els diners això, Friedman deia tirar-los amb helicòpter perquè la gent els agafi, o Keynes deia amagar-los perquè la gent els vagi a trobar, però d'alguna manera que en sèrio vol dir és això que diu el Bernanke, que ho va dir el 2003, i és i d'alguna manera és monetitzar el dèficit, no? De l'Estat. Això ho ha dit més gent, per exemple, el cavallero de la mateixa acadèmia del MIT, no? El mateix nucli dur de l'acadèmia, doncs la possibilitat aquesta, no? Que quan estem en una situació de trampa de liquidesa, que vol dir que els diners no corren, s'atresoren, ningú vol fer despesa, doncs per què no, per estimular l'economia, fer transferències o disminució d'impostos finançats amb impressió de diners. No? Per què no fer-ho? Bé, la major part de gent, els economistes, diuen que això és inflacionista, però la resposta és quan tan inflacionista és haver injectat a les empreses el sistema financer tan diner també, i a més tot això els pobres lògicament s'hauria de drenar, però també tot el que s'ha injectat en el sector financer. Per tant, és possible, no? I fins i tot també el discurs de febrer del 2013, que Turner, doncs, que és de, per dir-ho així, el gerent o president del sistema de regulació britànic, doncs, contemplava aquesta possibilitat, no? Es manten moltes, però també aquesta com una més. Per tant, aquí ja diguéssim, ja guerra d'idees, no? Les idees importen, i també el fet de sortir o no sortir, i de sortir-se d'una manera o d'una altra, una crisi econòmica, hi ha un ventall ampli de possibilitats de fer i de públic que hauria de conèixer aquestes idees. I per finalitzar, doncs això, no? Curiosament, des del començament de la crisi, l'any 2007, hi ha hagut, com veiem en aquests gràfics, un increment considerable, algunes pujades i baixades, de l'índex dels preus, dels aliments, també dels metalls, alguns metalls, però en fi, fixem-nos en això. Diuen que les causes és per l'increment dels preus de petroli, tot i que el preu de petroli va incrementar l'any 93 i l'any 98 per la guerra iraní i no hi ha un increment similar en el preu dels aliments. També diuen que és per la major demanda de Xina, en els metalls en concret sí. Bé, veiem que a partir del 2007 hi ha un increment considerable del preu dels aliments. I el cert és que en les publicacions i consultes és que els fons d'inversió han incrementat la seva inversió en commodities, en compra de béns, diguéssim, amb aquesta quantitat, no? En el període del 97-2004, 57 bilions de dòlars, i en el període del 2005-2012, 230, increment descomunal, no? Per tant, segurament, bueno, la pregunta és si aquí s'està gestant, ja que alguns sectors de l'economia ja no van més d'ací, aquest diner excedentari que busca la rendibilitat, si s'està dirigint als productes de primera necessitat. Per tant, aquesta seria tota la meva... que volia comentar, i s'acabarà ja aquí, si vosaltres teniu alguna intervenció, si us plau. Moltes gràcies.